La primera fase de diagnosi del territori. Aquesta part, que ja s'ha finalitzat, ha consistit en un treball d'anàlisi basat en entrevistes a empreses, institucions i agents clau de l'entorn i alhora d'un estudi de documents especialitzats. La diagnosi ha de servir per dissenyar les accions a seguir a partir d'ara, d'acord amb els agents socials i econòmics del territori. La segona fase justament preveu aprofundir encara més amb aquests clústers detectats, primer prioritzant, és a dir, apostant clarament pels que es prioritzin, no es pot fer tot, això és realista, no? I llavors, un cop prioritzats, aprofundir amb el coneixement de les potencialitats i veure quines necessitats o quins elements es poden reforçar. El Pla d'Innovació de la Conca del Ripoll té per objectiu impulsar la societat del coneixement i la nova economia, apostant per les tecnologies de la informació i la comunicació, la recerca, el desenvolupament i l'estímul dels processos de reforma estructural. Juan Parés, president de Tèxtil Santanderina, empresa puntera en el sector tèxtil espanyol, ha dinat avui amb els joves empresaris de l'Institut Sallarès i Pla, el gremi de fabricants de Sabadell. L'objectiu d'aquest dinar era intercanviar visions i experiències amb els assistents i escoltar un professional de la categoria de Parés que s'ha parlat de la innovació, els valors i la situació actual del sector tèxtil. Tèxtil Santanderina està considerada una empresa capdavantera al país per la varietat dels seus productes, per la seva metodologia de treball. A més, el grup no només té centres a Cantàbria, Galícia i Catalunya, també consta d'una xarxa comercial en més de 15 països i distribueix a qualsevol lloc del món. Parés ha estat rebut a la seu del gremi de fabricants pel seu president i altres membres d'aquesta entitat. Juan Parés ha assegurat que ell no és ningú per donar consells als joves empresaris del futur, perquè cadascú ha d'escollir el seu propi camí i treballar a la seva manera. Innovar hay que saber para qué y con qué resultados. Innovar por innovar. A nosotros lo que nos mueve son los pedidos. Por lo tanto, la innovación es básica, pero bien orientada hacia la rentabilidad, hacia el mercado. Es decir, se habla mucho de innovación, pero no se explica qué tipo de innovación ni en base a qué se tiene que innovar. Por lo tanto, ojo con innovar si no se tiene muy claro el qué y cómo. Cultura. En el marc de l'exposició àudio a l'Estruc de Sabadell, aquesta tarda ha tingut lloc una classe magistral a càrrec de Mary Cuesta. L'artista és la responsable del treball Rock de Juri. Amb aquest projecte, Mary buscava transmetre en directe les deliberacions de 3 jurats i comissions de selecció de subvencions culturals. El projecte va néixer amb la finalitat de fer visible el procés de selecció, explicar les argumentacions, els motius que guien el jurat a atorgar determinades beques. Rock de Juri s'articula en 6 parts, 3 retransmissions radiofòniques en directe i un debat posterior corresponent a cada jurat. I és que sovint creiem que determinades beques o dotacions ja estan donades. D'aquesta manera, en Rock de Juri s'introdueix en aquests esdeveniments amb la voluntat d'explicar el funcionament intern d'un jurat popular. Yo lo que hacía era microfonar al jurado y, digamos, darle transparencia a un protocolo que normalmente pues siempre es muy arcano, ¿no? Ocurre a puertas cerradas. Entonces nunca sabemos, cuando nos presentamos a una beca siempre pensamos, pues estará dada, pues tal. Siempre imaginamos qué es lo que el jurado habrá dicho de nuestro trabajo o no. Pues en este caso era pues dar visibilidad a ese proceso y saber cuáles son las argumentaciones del jurado para distribuir una dotación económica. L'univers del conte i la literatura veu, concisa i més directa, ha protagonitzat avui la Marató Literària de Sabadell, que s'ha dut a terme al Centre de Formació d'Adults de la Concòrdia, un espai històric de l'ensenyament a la ciutat. La Marató Literària de Sabadell, organitzada pel Centre de Formació d'Adults de la Concòrdia, ha arribat ja a la seva 10ª edició. Treu l'escopeta! Martí, tira-li! Tu, Pere, tira-li al darrere! Ramon, compta quan són! A sentir el crit de la vella, els lladres se van espantar molt i dient... 400 persones han participat en les gairebé 13 hores ininterrompudes en una jornada centrada en la lectura i dramatització del món del conte, una feina llargament preparada. Hi ha un treball d'1 mes al darrere de selecció de textos, d'assaig de les lectures, interpretacions. De vegades són musicants, de vegades s'utilitzen les noves tecnologies, hi ha PowerPoints, de vegades és una obra de teatre. Es vol així potenciar l'interès per la lectura entre els estudiants i la ciutadania en general.
L'Escola d'Adults de la Concòrdia és un centre històric de Sabadell. Actualment, segons la direcció, unes 1.000 persones hi estudien. La majoria d'entre 18 i 60 anys. Un terç dels estudiants són nouvinguts. I en contra de l'estereotip, només un 10% són persones de més de 60 anys. Entitats com la Joventut de la Faràndula, Mans Unides i representants polítics també han pres part en la marató. Un acte que, a banda del català i el castellà, ha tingut també en la llengua anglesa el protagonisme d'algunes històries. Do you understand that, Anika? Yes, Mrs. Brown. Canviem de tema. L'exposició Carrosseries, Cava i el món de l'automoció es va inaugurar ahir al Centre Cívic de Can Rull de Sabadell amb la presència de la família Cava, representació de l'Ajuntament amb Ramon Burgués, regidor d'Educació i Convivència. Es tracta d'una mostra amb material fotogràfic que permet conèixer l'evolució de l'empresa Cava a principis del segle XX a la indústria de l'automoció. L'exposició Carrosseries, Cava i el món de l'automoció comença la seva itinerància per tota la ciutat. Després de passar pel barri de la Creu Alta, ara és el torn del Centre Cívic de Can Rull, on es podrà visitar fins al pròxim dia 9 de març. Es tracta d'una exposició amb abundant material fotogràfic que permet conèixer l'evolució de l'empresa Cava, família capdavantera a Catalunya a la construcció de carrosseries de cotxes, autobusos i camions des de principis del segle XX. L'objectiu d'aquesta exposició, més enllà de coneguin la importància de la gent de Sabadell com a emprenedors i com a creadors de riquesa econòmica, és també que coneguin un treball artesanal de construcció de carrosseries de camions que s'havia fet a la nostra ciutat i veure com la indústria va evolucionant. Salvador Cava i la seva família van fer una gran tasca a favor del progrés econòmic de Sabadell, amb la creació d'una indústria capdavantera, mare de la indústria actual. És una família, és un senyor que va iniciar tota aquesta tasca important en el sentit que va crear indústria, que va crear progrés econòmic a la nostra ciutat. L'exposició continua la seva itinerància per la resta dels barris de Sabadell, perquè tots els ciutadans i ciutadanes coneguin el que al principis del segle XX va ser una gran indústria de l'automoció. El proper barri que rebrà la mostra de fotografies serà el Centre Cívic de la Concòrdia, entre els dies 11 i 28 de març. Esports. Fins al pròxim dia 9 de març, Sabadell esdevindrà la seu europea del tenis en dues competicions, una masculina i una altra femenina d'un gran nivell competitiu. Participants de totes les nacionalitats d'entre 15 i 20 anys podran participar a aquest torneig que un any més reunirà els millors de cada país. Pel que fa al campionat masculí, avui s'ha obert la inscripció de jugadors al torneig i en quant al femení no serà fins demà que es puguin inscriure. Durant una setmana, del 3 al 9 de març, el Cercle Sabadellès serà la seu europea del tenis, ja que celebrarà dues competicions alhora d'un gran nivell internacional. Tant la competició masculina com la femenina comptaran aquest any amb una dotació de $10.000 i la participació de professionals de 15 a 20 anys de totes les nacionalitats. El club té 4 places d'invitació, de les 4, 2 els donem a 2 jugadors del club que no han entrat. N'hi ha 2 que entren directes, que són el Marc Fornell, incorporació nova aquest any en l'equip, i el Jordi Mercè. Aquests han entrat directe pel rànquing, a la fase final, i que havien de jugar a la fase prèvia, però com que teníem 4 invitats, 2 els donem nosaltres i 2 els dona la Federació Catalana de Tenis. Aquests 2 els donem al David Canudes i Sergi Gutiérrez, que són 2 jugadors també del primer equip del cercle. Pel que fa a la prova masculina, aquest any celebra la 21a edició. Dels inscrits masculins trobem una alta participació a nivell espanyol amb 12 representants, així com participants de França, Rússia, Alemanya i Xipre. Segons ha afirmat el coordinador del torneig internacional, Fèlix Riba, el tenis masculí està molt consolidat a Catalunya. Per aquest motiu, hi ha jugadors amb molt bon nivell i faran que sigui un campionat amb un nivell molt alt pel que fa a la representació catalana i espanyola. Hem estat els primers, juntament amb molta altra gent, però que d'una forma organitzada i des del punt de vista de torneig internacional aquí a casa nostra, els han vist. I penso que aquí és on realment podem remarcar la importància d'aquest torneig. És a dir, és un torneig de present, però amb molta projecció. És un torneig de futur basat en el present. I tot això és el que d'alguna manera representa el Cercle Sabadellès. En quant al torneig ITF femení, aquesta és la seva tercera edició i és una de les proves més importants a nivell europeu per la seva qualitat i quantitat. En aquesta ocasió, el torneig comptarà amb la participació de 4 representants catalanes. Es tracta d'un gran repte per la ciutat de Sabadell, ja que del 3 al 9 de març esdevindrà la capital del tenis a nivell europeu.
I amb els esports acabem, ja ho saben, tornem demà, com sempre, a donar cita aquí a Canal Català Vallès, amb els serveis informatius, a partir de 8:45 del vespre. Molt bona nit i fins demà.